estàs visquent aquests dies previs, aquestes setmanes previs a tantes entrevistes? No sé si estàs nerviós o si estàs molt relaxat, concentrat en la música? No, nerviós sí. Vull dir, per suposar que és una pressió nova, no? I no l'havia tingut mai. Però bueno, l'expectativa. Al final jo em dedico a la música i estic molt pendent dels assajos, de que tot soni, que volem que quan fem el concert de presentació a Barcelona, a Sala Bikini, dintre del Guitar BCN, que tot soni i que la gent pugui gaudir les cançons, però sí que una mica tens, no? I expectant, veiem com rep la gent això. Veient també la gent com reacciona a les xarxes, a la gent que ens comença a seguir a Facebook, doncs això, amb ganes de veure què opina la gent, tant sí per bo, per dolent, per mitjos, o que sigui, però amb ganes de rebre opinions i que la gent ens digui si ha agradat o no. Amb el teu nou videoclip, Només amb tu, hem vist moltes cares famoses, no? Catarres, xarangos, La Pegatina, per anomenar-ne alguns. Com ha sigut això de que tots posessin també de la seva part per dir mira, volem participar a fer aquest videoclip? Com va anar això? Bueno, crec que per començar el món del mestissatge és un món familiar, no en cap moment és cap competició ni res, no? Inclús a dia d'avui la música en general és germanor, vull dir. I jo portava anys treballant amb el tema de la música, uns 7 anys, i al final de trobar-te concerts i coincidir a places tocant, com amb el Rubén de La Pegatina, per exemple, acabes tenint els seus telèfons al mòbil, i va sortir aquesta idea i vam pensar de per què no trucar i proposar, i si la gent accedia, perfecte, i si no, també perfecte. I al final la gent va accedir i vam tindre l'oportunitat de treballar junts en aquest videoclip i nosaltres encantats. Parlant de la cançó, de la lletra, és una cançó d'amor? Sí, jo crec que és amor en general, la lletra, i ho pots aplicar al que vulguis, tant un millor amic, una millor amiga, una parella, inclús un familiar, no? Aquell tiet que apareix un cop a l'any i aquell dia passa ràpid i sembla que hagi passat el dia volant perquè només ve aquell dia a dinar i a sopar, no? Sí, crec que és amor, no sé, normalment escric això. Això t'anava a preguntar, no? A la resta de cançons del teu àlbum, què hi trobarem? Doncs lletres d'amor o d'altres coses que et preocupen? No, de tot. Crec que la definició de les lletres és tant l'amor com el desamor, com el voler créixer, com el trobar-te amb cada passa de cada dia i al final resumir-ho, en el meu cas, en música, no? D'això, definir cada passa com una nota, potser, no? I això, però amor i desamor, i això, i ganes d'aprendre la vida en tots els sentits. Per acabar, Gerard, normalment els músics tothom us etiqueta, no? Per definir-vos. Sembla que si no ens etiquetem no sabem on som. M'agradaria que t'etiquetessis tu mateix, perquè et defineixis tu mateix, no el que els altres pensem de tu, sinó com creus, quin estil tens. Seria jo com a músic, no? Sí, com a músic, si m'ho vols dir personal tu mateix, però com a músic. Bueno, crec que em defineixo una mica com a compositor de melodies i de lletres i per suposar les influències són de la música negra, no? Des de Michael Jackson, Bob Marley, no sé, inclús cantautors com Jack Johnson o Ben Howard, també agafant moltes influències de The Cat Empire, Asha o grups així. Llavors, a dia d'avui potser em defineixo com això, com el pop reggae, amb tintades o amb pinzellades de soul i de funk.